De nou ací en Brussel·les i esta setmana celebrant un plenari del Parlament Europeu. La seu on se celebren els plenaris és la d'Estrasburg, però quan els plenaris són curts els celebrem ací, a Brussel·les. Això vol dir que esta seu està absolutament preparada per a fer les sessions plenàries, però i aquest costum d'anar una volta al mes a Estrasburg, que tants diners ens costa, pues, se manté pels interessos bàsicament de França. Continuarem pressionant per a que la seu parlamentària siga exclusivament una, esta, la de Brussel·les, que està perfectament preparada i per evitar aquestes despeses superflues. ¿Qué ha pasado en este plenari? El mes importante, según la comparecencia del presidente de la Comisión Europea, de Jean-Claude Juncker. Juncker ha tingut que vindre, no estaba previsto, porque la presión mediática y la presión de los parlamentarios l'ha fet confesar, así, davant del Parlament, quina és la seva implicació en el anomenat LuxLeaks. Ya sabeu, el afer que alguns periodistes han destapat, en el qual hem pogut conèixer que a Luxemburg, mentre ell era el primer ministre, moltes empreses pagaven una taxa d'impostos molt més baixa del que estava establert per la legalitat. Era una forma d'atraure cap allà a grans empreses, d'atraure beneficis per a ixa estat, ixa nació, per a Luxemburg, al temps que aquests diners públics que havien d'haver ingressat les empreses se'ls estalviaven. Jean-Claude Juncker va donar la cara, com a mínim això és d'agrair, se va expressar, se va explicar davant dels parlamentaris i se va comprometre a dues coses. Per un costat, a deixar que la investigació continuï lliurement, sense interferir, i per un altre costat, a treballar dur per l'harmonització fiscal, que Europa, òbviament, necessita per a poder evitar aquests paradisos fiscals interns. Es va convèncer? Naturalment que no. Precisament la persona que s'estava aprofitant de la diferència de taxes en Europa per a benefici del seu país és la que ara ha d'harmonitzar? Pues, francament, nosaltres no ens ho creiem. En qualsevol cas, ell és el president de la Comissió, la gran coalició de la majoria, i nosaltres el que hem de fer és investigar, esforçar-nos en continuar exigint-li claredat, pressionar-lo i fer-lo vindre així cada volta que siga necessari i vigilar molt bé que realment està fent aquest treball. Aquests diners, que eren diners públics que no van ingressar-se en les arques públiques, no són, són diners que se van perdre del sector públic al mateix temps que Europa exigia a molts ciutadans, sobretot en el sud, unes retallades absolutament brutals que han fet que la nostra qualitat de vida baixi moltíssim. No és tolerable que mentre les grans empreses podien evadir impostos, als ciutadans se'ls estiguera exigint aquesta barbaritat, aquest austericidi que han estat pagant. Per tant, ens pareix una situació immoral i esperem que això se puga corregir i com a mínim anem a pressionar perquè es faci en els pròxims anys. I finalment, ahir, a les 12:15 de la nit, amb molt poc de públic, uns 20 diputats, vaig poder parlar sobre aquesta vergonya que té tota Europa, els CIES, els centres d'internament d'estranger, i aquests llocs de vergonya on els drets humans desapareixen i on la gent és llançada, amagada i privada dels seus drets més elementals. Volem que es tanquen, volem que aquesta vergonya europea desaparega per a poder dir en veu ben alta que som el referent de la protecció dels drets humans. Ara per ara Europa no ho és i aquest exemple dels centres d'internament d'estrangers és una autèntica vergonya. Podeu veure en un altre vídeo la meva intervenció, per a nosaltres és un tema crucial i anem a continuar treballant per a que desapareguin durant aquesta legislatura i tot el temps que calga i que faci falta perquè sabem que vosaltres ens acompanyeu en aquesta lluita.